Podem donar els resultats definitius de les eleccions primàries que el Partit Socialista ha duit a terme avui a Palma, Ciutadella i a Santa Eulària. El candidat socialista a la batlia de Palma, segons acaba de confirmar la formació, serà José Ila. Ila s'ha imposat a Ramon Socies amb el 63% dels vots. L'exdelegat del govern ha rebut el suport del 35% dels votants. Vicent Torres serà el candidat a la batlia de Santa Eulària d'Esriu i Noemi Camps aspirarà a la batlia de Ciutadella.